Passem a la següent presentació d'una altra bona pràctica. En aquest cas es titula Català 2.0 i l'ús del Facebook als cursos de llengua catalana. I aquesta presentació anirà a càrrec de la Silvana Caselles, l'Oriol Torres i la Maria Fradera. L'Oriol Torres és tècnic de normalització lingüística del Centre de Cornellà, de Llobregat, és aficionat a la muntanya i al cant coral. La Silvana Caselles també és tècnica de normalització lingüística al mateix lloc i és lingüística. I finalment la Maria Fradera, coordinadora d'ensenyament del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà, i es defineix ella mateixa com tastaolletes de la llengua. Si voleu saber més sobre el seu currículum el podeu consultar al LinkedIn i els hi passo la paraula perquè ens ho expliquin. El currículum de tots, El currículum de tots, sí. Bé, bon dia. La nostra presentació, de fet, havia estat concebuda per ser-ne dues. Per tant, ja ens disculpareu si anem molt de pressa i diem moltes coses en poca estona i potser podem precisar poc. Totes dues presentacions tenien en comú l'ús de les TIC, però de fet es tracta de dues experiències completament diferents i amb objectius també completament diferents. Emparant-nos en el nom d'aquestes jornades, Ensenyar llengua al segle XXI, ens va semblar molt adequat parlar d'aquestes dues experiències que hem dut a terme mitjançant les xarxes socials. La primera, que genèricament anomenem Català 2.0, és un curs de 20 hores, 10 de presencials i 10 de treball autònom, que podríem dir que és una tasca per treballar una presentació oral, fent ús de les xarxes socials, en aquest cas el YouTube i el Facebook. En la segona, l'ús del Facebook als cursos, us explicarem per què i com fem servir aquesta xarxa social amb els alumnes. De fet, no fem res que no faci qualsevol usuari corrent de Facebook i no descobrirem, per tant, la sopa d'all. Només us explicarem les utilitats que nosaltres hi hem trobat. Molt bé, jo us explicaré primer de tot en què consisteix aquest curs, Català 2.0. Se sent bé? Sí. Molt bé. Es tracta d'un curs extraordinari que es va pensar amb la intenció d'unir en un mateix plantejament educatiu coneixements lingüístics i eines multimèdia. D'una banda, doncs, es tractava d'oferir elements per tal que l'alumnat aprengués a ser autosuficient en la producció de textos orals, posant cert èmfasi en les presentacions personals o d'un projecte propi. De l'altra, es volien emmarcar aquestes competències lingüístiques dins d'un entorn on els canals de comunicació fossin els propis de les eines TIC, bàsicament, com hem dit, el Facebook i el YouTube, però no només. La idea bàsica, doncs, era partir d'un projecte de grup qualsevol i saber-lo explicar i publicitar a través de la xarxa. Per entendre'ns, quan estàvem muntant el curs, sempre fèiem servir l'exemple hipotètic d'un grup de skaters. Es tractava d'un exemple plausible segons el qual, si un grupet d'alumnes tenien afició a l'skate, aquest mateix podia ser el projecte a treballar. Aquests alumnes, doncs, haurien d'aprendre a definir-se com a grup, explicar quins són els seus interessos, mostrar quina és l'activitat d'un grup de skaters, publicitar la seva afició i buscar nous membres pel grup. Tot això, és clar, a través de la xarxa. L'exemple dels skaters, però, que al final va resultar ser només una hipòtesi, era vàlid per a qualsevol tipus d'interessos. Grups de música, equips esportius, negocis locals, associacions o qualsevol altre. La idea, a més, era potenciar interessos reals del mateix alumnat. És a dir, que si els alumnes tenien algun interès per algun tema en concret, aquest podia ser el mateix projecte. En aquest cas, si era així, el producte del curs podia arribar a convertir-se en una plataforma de comunicació i promoció útil per la vida real. De totes maneres, no era una condició imprescindible i, naturalment, si no hi havia interessos molt concrets, el projecte triat a treballar podia ser fictici i acabar-se juntament amb l'acabament del curs. Aquest plantejament ens va obligar a posar-nos una mica al dia en l'ús de les possibilitats de les noves tecnologies per tal de poder explicar les eines correctament. Però que ningú s'imagini res d'extraordinàriament difícil. Al cap i a la fi, tots els continguts del curs estaven pensats per a uns coneixements d'informàtica a nivell d'usuari, aprofitant sobretot les eines gratuïtes que ja hi ha a la xarxa i que molta gent utilitza habitualment. La idea, a més, era que qualsevol alumne pogués produir els treballs del curs només amb l'ajut d'un mòbil amb càmera i connectat a internet, com de fet ja tenen la majoria dels nostres alumnes. La Maria ara us explicarà concretament el plantejament del curs. Bé, el plantejament del curs us explicaré seguint les sessions tal com les havíem previst. En la primera sessió comencem visualitzant
Perdoneu. Comencem visualitzant el vídeo de presentació que probablement alguns de vosaltres ja heu vist perquè fa un temps que està penjat al YouTube. El veiem, és molt curt, de 2 minuts escassos. Hola, bon dia. Com a director del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà de Llobregat, estic molt content de dirigir-me a vosaltres perquè sou els primers alumnes d'aquest curs que hem preparat amb molta il·lusió. Des del centre fa molts anys que ens dediquem a l'ensenyament del català per a les persones adultes. També organitzem el programa Voluntariat per la Llengua, fem assessorament lingüístic i moltes altres coses relacionades amb la llengua del país. El Català 2.0 és un model de curs diferent dels que hem fet fins ara, perquè fem servir per primera vegada les xarxes socials com a suport i com a finalitat alhora. A més, l'objectiu final és que feu servir el català en aquest entorn, perquè penseu un moment, quina llengua feu servir al Facebook? No sé quina llengua feu servir normalment, però sí que sé quina fareu servir a partir d'ara també. Sou un alumnat jove en els nostres cursos i això ens estimula a continuar treballant per estendre l'ús del català. Esperem que us agradi el curs i us estimuli també a fer servir més la llengua catalana. Bé, per tant, el primer dia, un cop visualitzat el vídeo de presentació, fem grups i per grups configuren col·laborativament el projecte en què es basarà tot el seu treball. Els conceptes que aquell dia treballem són els de marca, logotip, eslògan, títol i com a deures, penseu que és un curs, com he dit, de 10 hores presencials i 10 hores de treball autònom, per tant a casa hauran d'elaborar la descripció del projecte i elaborar el discurs de presentació que després incrustaran al vídeo. El segon dia, per tant, fem l'anàlisi del discurs oral i treballem les eines de vídeo. Analitzem l'estructura de la presentació, pactarem entre tots una rúbrica per avaluar les produccions orals i també els donem unes pautes per al funcionament, com dèiem, de les eines de vídeo. A partir d'aquí, i els conceptes que treballem són sobretot llenguatge verbal i llenguatge no verbal, i a partir d'aquí els deures que hauran de portar per la tercera sessió és ja el primer vídeo. Al final n'hauran fet 3, però és el primer vídeo. Penseu que les sessions estan concebudes per ser una per setmana, per tant que tinguin una setmana per poder-ho treballar, perquè si no és molt de temps realitzar un vídeo, la primera vegada sobretot que el fas. El tercer dia fem el visionat i la crítica dels vídeos que cada grup haurà portat, treballem la llengua escrita i els recursos de llengua a la xarxa que ens poden ajudar a treballar en català, llavors obrirem ja la pàgina de Facebook del projecte, treballem les convencions escrites, les adreces, els horaris, les sigles, les abreviatures, la informació que trobem en una pàgina web que podeu trobar d'una associació, d'un establiment, del que sigui. Treballem també l'emissió de la veu i la postura corporal. Com a deures, elaborar el segon vídeo, que de fet és el mateix tornat a fer, el pengen al Facebook, perquè ja tenen oberta la pàgina del projecte, i a casa es visionen mútuament els vídeos i els comenten sobre el Facebook. A la quarta sessió, com que els vídeos ja els haurem vist perquè hauran estat penjats al Facebook, no cal que els tornem a mirar tots a l'aula, tornem a treballar l'edició de vídeos i el llenguatge fílmic, les possibilitats del Facebook, els drets d'autor i la privacitat, i el màrqueting textual i la visibilitat a la xarxa. Fet això, deures, altre cop, elaborar el tercer vídeo i el tornen a incrustar al Facebook. I la gran feina final, que és preparar la presentació final de l'últim dia. Nosaltres havíem previst fer l'última sessió al cap de 15 dies, o sigui, deixar una setmana buida perquè tinguessin més temps per preparar-ho. Això, evidentment, sempre depèn de les possibilitats, la disponibilitat de professors, d'aules, etc. Tot això que sempre, diguéssim, passa per sobre moltes vegades. Al final fem la presentació final del projecte en directe i el vídeo final i hi ha unes votacions de l'alumnat, de la resta de companys i del professorat.
També el que guanya és el guanyador, és un guanyador simbòlic, i també hi ha el guanyador a la xarxa, o sigui, aquell que aconsegueix al llarg del curs més m'agrades a la pàgina de Facebook seria el guanyador a la xarxa, que no té per què ser el que nosaltres considerem que és el millor, potser és el que té més amics. Bé, aquest seria el plantejament del curs en sessions. Ara la Silvana us parlarà una mica del projecte de futur respecte al Català 2.0. Sí, del curs només n'hem fet una prova pilot que ha funcionat molt bé i ha servit perquè ens adonéssim que realment era un model de curs que era útil i interessant. Aquesta primera edició l'hem destinat a alumnes de batxillerat d'un institut de Cornellà, però la idea és ampliar l'oferta i oferir-lo també al nostre alumnat habitual i també a altres col·lectius concrets. De fet, ja aquest any, de cara al curs que ve, l'Ajuntament ja ha inclòs dins del pla Aprendre per Créixer, que és un pla hereu local, és l'hereu del pla de l'entorn, i ja ha inclòs en aquest pla oferir aquest curs a tots els instituts de Cornellà. A més, la idea és oferir-lo també en algun altre grup, com per exemple serien els membres de l'Associació de Comerciants de la població. Aquest curs l'hem concebut per alumnat a partir del bàsic 3 i hem triat a partir del bàsic 3 perquè sobretot s'hi treballen les habilitats orals. Per fer-ho utilitzem la xarxa, és a dir, que la xarxa la utilitzem com a mitjà i finalitat per treballar aquestes habilitats. Pensem que les eines lliures que ens ofereix internet les hem d'aprofitar perquè ens donen un ventall d'eines o de suport que són molt útils per a la nostra tasca. Pensem que l'ensenyament de llengües, l'ensenyament en general i sobretot l'ensenyament de català no haurien de quedar-se al marge d'aquestes tecnologies, de la xarxa, etc. La presentació que fem és encara molt primerenca, però pensem que potser en aquestes mateixes jornades de l'any que ve nosaltres o algun altre centre el pot presentar amb més detall. Ja per acabar, volíem dir-vos que la idea de fer aquest curs va sorgir arran de fer servir el Facebook amb els nostres cursos i ara la Maria us explicarà per què vam escollir aquesta xarxa social. Bé, fem servir Facebook als cursos per 3 motius essencialment. El primer, perquè gairebé tots els alumnes en tenen i per tant, com que ja hi són, és fàcil i ràpid. El segon motiu és perquè és molt visual i social. I el tercer, perquè tots els membres del grup hi poden publicar. Hem de dir que els grups no són públics, són tancats i que per tant només ho poden veure els que en són membres. I també és important que sapigueu que els que fem servir Facebook a l'aula tots som membres de tots els grups. Per tant, tots ens veiem què fem a cada moment. Això és important perquè ens permet compartir tant a l'aula com al Facebook mateix. Nosaltres concebem l'ús del Facebook com una eina de cohesió de grup, de motivació i, consegüentment, de fidelització de l'alumnat, ja que permet mantenir el contacte entre classe i classe i això fa que no desconnectin tant de la llengua. Tot seguit us presentem mitjançant exemples extrets dels nostres grups de Facebook algunes mostres del funcionament que hem dividit en 7 apartats, des del que anomenem pissarres, que ara veureu què és, fins a dinamització. La tria dels exemples podríem dir que segueix una línia que es va amplificant a mesura que avança el curs, des de l'obertura del grup per part del professor fins a la participació activa de l'alumnat i, per tant, des de l'ús més funcional fins a l'ús més social. Molt bé, doncs primer de tot veurem les pissarres. A tots ens ha passat algun dia que estàs a classe, fas l'explicació a classe amb l'ajut de la pissarra i és un d'aquells dies que estàs inspirat i l'explicació surt molt bé i quan acabes mires la pissarra i de tan bé que ha quedat doncs que sap greu esborrar-la. Ha passat o no? A mi sí, alguna vegada. Doncs bé, la idea és que és molt senzilla, fer una foto d'aquella pissarra i des del telèfon i penjar-la al Facebook perquè estigui a disposició dels alumnes durant el curs. A l'hora d'estudiar l'examen moltes vegades és útil. Aquest procediment, de fet, encara és més útil amb les pissarres digitals que tenim alguns a les aules, ja que en principi totes tenen l'opció de fer una captura de pantalla amb el resultat d'una pissarra. En aquesta projecció podeu veure uns exemples de tot això. D'una banda tenim una pissarra tradicional
amb les parts del cos, i a l'esquerra el mateix però en una pissarra digital. A sota veiem una altra pissarra amb una explicació de la Maria sobre els temps verbals que els anava situant en una línia del temps. Podeu veure que la funció que té el Facebook de començar fils de conversa a sota de qualsevol publicació és molt útil i que els alumnes la fan servir molt. Amb aquestes petites converses, a més, els alumnes de cursos bàsics i elementals també s'acostumen a escriure petits textos en català. Una altra utilitat del Facebook és la funció d'agenda que tenen els grups. Principalment la fem servir per apuntar-hi els deures. De fet, podem dir que aquesta és la utilitat més utilitzada pels alumnes. Els que tenen Facebook s'han acostumat a consultar-hi els deures i serveix tant pels que han vingut a classe com pels que no han pogut venir. De fet, s'hi han acostumat tant que quan dius els deures pel proper dia, la majoria de vegades ja no s'ho apunten a l'aula i et diuen bé, ja ens ho posaràs al Facebook, oi? I a més, les entrades a l'agenda tenen també la possibilitat de fer aquests fils de conversa, de manera que mentre fan els deures els alumnes es poden ajudar mútuament. De tota manera, l'agenda també serveix naturalment per promocionar les activitats del centre, com ara les sortides, o també per anunciar els exàmens. Aquí en podeu veure alguns exemples també. Aquesta diapositiva ens mostra les funcions del Facebook, unes altres funcions del Facebook que també són interessants per l'ús de l'alumnat. A l'esquerra hi podeu veure la pàgina on s'hi resumeixen els arxius que es van penjant durant el curs a la cronologia. És molt útil perquè aquí s'hi poden anar veient d'una banda els exercicis complementaris que es donen a classe i que no són al llibre. Així, si un alumne no ha pogut venir a classe i per tant no té les fotocòpies que s'hagin pogut repartir, s'ho baixa i s'ho imprimeix a casa. I de l'altra, si per explicar un tema a classe el professor s'ha preparat uns apunts, també es poden penjar i així els alumnes se'ls poden baixar i fer-los servir per estudiar. A part, en aquesta fotografia també hi ha penjats alguns treballs dels mateixos alumnes, ja que alguns prefereixen presentar-los d'aquesta manera, penjant-los al Facebook i així no ho han de portar en paper a l'aula. Una altra utilitat que va molt bé i que podeu veure a la part dreta de la projecció són les enquestes. El primer exemple, el de dalt, és una enquesta que van fer els mateixos alumnes ara fa unes setmanes per posar-se d'acord per fer un sopar de final de curs. I el segon exemple és una enquesta promoguda directament pel centre on es demanava als alumnes que diguessin quin tipus de cursos els agradaria que programessin de cara al futur. Una de les altres coses per les quals utilitzem el Facebook és per fer ampliació de continguts, tant perquè els alumnes tinguin més contacte després de l'aula com perquè facin una mica de repàs. Els exemples que hem escollit són de diversos nivells. En el primer cas és un exemple de suficiència en què arran del Congrés dels Mòbils que es va fer aquí a Barcelona es va treballar a l'aula i la professora, la Maria, va penjar el vocabulari que havia preparat per aquest esdeveniment al Termcat. A sota veiem són uns mots encreuats per repassar el vocabulari dels dies de la setmana. Aquests mots encreuats s'han fet amb l'EducaPlay, que després us l'explicaran una mica més just després de nosaltres, com funciona aquesta eina, però bé, serveix per fer exercicis personalitzats i a part dels mots encreuats hi hem penjat sopes de lletres, exercicis per relacionar, també hem penjat presentacions amb l'eina Boki, que permet que les hem penjades als professors o també als propis alumnes per repassar en el nivell dels bàsics, sobretot. I l'exemple de la dreta és un exemple d'intermedi i en aquest cas l'ha penjat un alumne. Després d'haver treballat els pronoms febles a classe, sembla que l'alumne ho va entendre, perquè no sé si llegiu bé l'anunci, però i els que som de Barcelona o utilitzeu el metro habitualment, estava tot el metro empaperat d'aquest anunci, i l'anunci diu «Fes-te'n soci d'aldees infantils». Aquí veiem el clar pleonasme, l'alumne, després de fer els pronoms, va veure que li grinyolava alguna cosa i li va preguntar al professor, a l'Oriol, si era correcte o no. I efectivament l'Oriol de seguida li va contestar que estava encertat en el seu punt de vista. Una de les entrades que tenen més èxit són les fotografies, d'acord? Són les entrades més comentades i fins i tot en els grups menys participatius. En aquest cas veiem d'una banda a l'esquerra una foto dels alumnes mentre treballen. Aquestes els agraden molt perquè ja ens han comentat que després les ensenyen als seus familiars per veure com estan treballant. I a l'altre costat, a la dreta, veiem és la fotografia d'un exercici que es va començar treballant a classe, que eren preparar els ingredients que formen un plat, en aquest cas el plat típic de la regió o país de l'alumne,
I després van introduir cada un els ingredients d'aquest plat i el van adjuntar, li van afegir una fotografia per visualitzar-lo. Recordem que, tal com ha dit la Maria abans, aquests grups són tancats, per tant només hi té accés en aquestes fotografies els membres del grup. En aquest tercer cas veiem que una de les coses que ens ha funcionat o que veiem que fa és ampliar la vinculació o enfortir la vinculació entre l'alumne i el professor i entre els mateixos alumnes, permet cohesionar més el grup. Utilitzen el mur els alumnes per fer preguntes i aclarir dubtes. En el primer cas veiem una alumna que no ha pogut assistir a classe que demana quins són els deures per la propera sessió. Evidentment això era abans que comencéssim a utilitzar els esdeveniments de Facebook, tal com ha explicat l'Oriol, per recordar quins deures es farien en la sessió següent. En la captura de pantalla de sota, de l'esquerra, aquí tenim un alumne que va en la mateixa línia, en aquest cas demana un full en què es van treballar els diftongs i dièresis a classe. En aquest cas és curiós perquè l'alumne textualment diu algú pot penjar la fulla de diftongs i dièresis? Al cap de 2 comentaris una companya li diu ui, l'estem cagant, no es diu fulla sinó full. L'alumne que havia iniciat la conversa li contesta tens tota la raó del món, per això no el penja ningú, perquè no ho entenien. I en l'últim cas s'havien comentat plats típics de Catalunya o tradicions, podríem dir, i es va comentar la calçotada. Alguns alumnes no sabien ni què eren els calçots ni la calçotada i d'altres companys que havien anat a fer una calçotada els hi van penjar una foto perquè ho veiessin. Bé, els últims exemples són els que anomenem de dinamització i entenem per dinamització en aquest cas totes les publicacions que es fan al grup, tant els professors com els alumnes, que no estan relacionades directament amb el treball a l'aula i que porten informació tant de llengua com de l'entorn. Els exemples que podem veure aquí són, el de dalt de tot és un enllaç a una entrevista de Daniel Cassany de TV3, en aquest cas es va penjar en un grup de suficiència, i els altres exemples són penjats pels alumnes, un és arran del dia de Sant Jordi, ja ho veieu, les roses i el poema, etc. Hi ha dos enllaços de 2 cançons al YouTube, i després l'últim, que us el llegiré per si no ho veieu bé, i diu, cito textualment, diu: hola, m'agrada molt que tornem a tenir un grup de Facebook per a practicar català, a veure si puc participar més. És el comentari d'un alumne d'un nivell bàsic 2. Aquest exemple l'hem guardat pel final, justament per motius obvis, perquè comentaris com el d'aquest alumne de bàsic 2 no tan sols ens encoratgen a continuar fent servir el Facebook, sinó que ens reafirmen la nostra idea inicial que podia ser una bona eina per cohesionar, motivar i al mateix temps fidelitzar. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do el munt de coses que es poden arribar a fer amb el Facebook. Hi ha algú que tingui alguna pregunta que els hi vulgui adreçar? Algun dubte? No crec. Hola, jo volia preguntar si després aquests grups els tanqueu o els manteniu oberts perquè els alumnes puguin seguir en contacte entre ells i això. A veure, els grups els tanquem al cap d'un temps prudencial d'haver acabat el curs, perquè si no acabarien extrafent-se, o sigui, hi ha alumnes que no continuen, alumnes que s'incorporen de nou als grups, per tant, el grup es tanca quan s'acaba el curs, al cap d'uns dies prudencials perquè es puguin acomiadar com pertoca. En algun cas que hi ha hagut continuació del mateix nivell, sí que s'ha mantingut. Hem canviat el nom i obert. hem tret la gent que ja no hi era i hem incorporat els nous. A veure, jo volia saber si en algun grup que us hagueu trobat que no hi participaven gaire els alumnes, si heu fet alguna activitat o teniu alguna estratègia perquè hi participin. Home, no,
perquè un dels objectius, per exemple, que jo crec que és important és que interactuïn entre ells i utilitzin la llengua, és a dir, fomentar l'ús de la llengua, en aquest cas escrita, però que el que fa també és consolidar la seva interacció, és a dir, a l'aula també en català. Llavors, quan us trobeu en algun grup que de vegades no tira, què feu? Ens agrada molt que ens facis aquesta pregunta, perquè hem anat escurçant el text i això ho hem tret. De fet, els grups de Facebook passa com els grups d'aula, n'hi ha que són més participatius i n'hi ha que ho són menys. Miracles no podem fer. O sigui, hi ha grups que hi penges més coses tu i hi ha grups que funcionen sols, com qui diu. I això és exactament igual, es reprodueix al Facebook el mateix que passa a l'aula. De tota manera, quan al principi dèiem que feia com una línia que s'anava amplificant des d'una part més funcional a una part més social, nosaltres volem arribar a la part social perquè és el que ens aporta tot això de més. Però de vegades hem de reconèixer, poques, però que en algun grup costa més o s'hi arriba menys. Però llavors ens queda la part més funcional, que seria la part d'agenda, esdeveniment, el que nosaltres hi posem. També passa com en els grups d'aula, que a vegades tu tens la sensació que hi ha un grup d'aula que no tira, que no participen, quin avorriment, i tu vas allà i et costa, i després ells estan entusiasmats, això també passa. O sigui que de vegades hi ha gent que és poc participativa, però que participa passivament. O sigui que sembla una contradicció, no? No vol dir que no hi sigui, no s'ho miri. Per sort ara el Facebook ha incorporat això de quanta gent ho ha vist i qui ho ha vist. Llavors, de vegades ho miren tots molt de pressa, però hi ha grups com a l'aula que comenten i grups que no. Grups que van sols, grups que es parlen entre ells, grups que publiquen ells i grups que no tant. De vegades no ens ha funcionat del tot en algun grup. Com més baix és el nivell, més difícil és, evidentment, perquè tenen menys autonomia. Però també és cert que ens hem trobat que entre ells es comuniquen, alumnat que no parla català habitualment a fora i que sempre diuen allò, és que només parlo català a classe, entre ells, evidentment, clar, com que els tenim d'amics, els veiem com entre ells es van comunicant també, a vegades fora del grup, i ho fan en català. Això també és important. Sí, bé, de fet, per això vam triar Facebook també, per aquesta part més social. No sé si t'he contestat. No sempre triomfem com tothom, però ho intentem. Perseverem. A més, els acostumem a tenir d'amics, els alumnes, o sigui que quan tanquem el curs, de vegades hi ha interaccions, sí que amb el professor, o veus la interacció que tenen entre ells encara, a fora, en el mur general, al públic, diguem. Jo, per exemple, l'any passat, abans de començar el curs, em vaig endur una agradable sorpresa quan un petit grup d'un grup anterior que havia tingut quedaven per venir-se a inscriure tots junts. Ells no devien comptar que jo ho veia, però com que tots érem amics, jo vaig seguint tota la conversa, no? Per tant ja sabia que aquell dia, a aquella hora, tots serien allà a apuntar-se i havien quedat, evidentment, en català el mes de setembre, després de 2 mesos i mig. No? Vaig donar bastant per satisfeta en aquell moment. Bé, doncs, deixem-ho aquí, moltes gràcies i passem a la següent. Gràcies.